Benvinguts, benvingudes. Avui tenim amb nosaltres a Jordi Domènech, doctorant de la UPC i d'IDOSCAT en ciberseguretat i que té el seu canal a les xarxes socials, Ciberdivulga. Benvingut, Jordi. Moltes gràcies. És un plaer poder estar aquí. Què és la intel·ligència artificial? Per definir de forma senzilla què és la intel·ligència artificial, podríem dir que és una tecnologia que és capaç d'aprendre i de prendre decisions. Dintre d'aquesta intel·ligència artificial tenim un subgrup anomenat intel·ligència artificial generativa, que és la que tenim més a prop de tota la ciutadania. Eines com ChatGPT, Gemini, etc. Aquesta intel·ligència artificial generativa és capaç de generar, com bé el seu nom indica, textos, imatges, vídeos, àudios o fins i tot música. I tot això ho fa amb dades que nosaltres li hem donat. I aquestes dades que li oferim a la intel·ligència artificial, com les tracta? Podem estar segurs de ficar qualsevol tipus de dada? Això és una molt bona pregunta. El que nosaltres pensem a l'hora d'utilitzar aquestes eines és que li podem preguntar qualsevol cosa, però no li podem compartir qualsevol cosa. Què vull dir amb això? No li hem de compartir mai dades sensibles, com contrasenyes, DNI, correu electrònic, el teu nom i cognoms, on vius. Aquesta informació no s'ha de compartir perquè després es pot emmagatzemar a les màquines, als servidors d'intel·ligència artificial i pot ser accessible per terceres persones. Jo sempre dic que mai s'ha de compartir aquella informació privada que tampoc compartiries amb algun estrany que et poguessis trobar pel carrer. A vegades les empreses tenen la seva intel·ligència artificial a part, que és la privada, i es confon molt amb el terme gratuïta. Si jo pago la quota del meu ChatGPT, li puc preguntar qualsevol cosa i me la cuidarà? O li puc ficar les meves dades? O... Li pots preguntar el que vulguis, però sempre amb pensament crític. I no li pots donar tampoc les teves dades, perquè és el mateix concepte. Les teves dades després s'emmagatzemen a aquestes màquines, a aquests servidors, que són propietat de l'empresa que et dona aquesta tecnologia, aquesta intel·ligència artificial. Per tant, encara que tinguis el compte gratuït o el compte de pagament, no has de compartir mai dades privades, ni dades sensibles, ni qualsevol cosa que no compartiries. Ens ajuda molt la intel·ligència artificial, però què passa amb les consultes que fem? Ens hem de refiar? Hem de... Clar, nosaltres segur que quan fem una cerca al Google no ens refiem de tot el que trobem, no? Perquè molta informació pot ser certa, però també n'hi ha molta altra que no és certa. I això passa el mateix amb la intel·ligència artificial. Aquestes dades, tota aquesta informació que ens dona, molts cops no és certa, sinó que és falsa, se l'inventa, el que diem al·lucina. Per què? Perquè molts cops conceptes poden ser erronis, és a dir, les dades que s'han utilitzat per entrenar aquesta tecnologia poden ser erronis, o ja directament, si algun concepte no el coneix, se l'inventa. Se l'inventa per poder satisfer l'usuari, perquè al final, si ens sentim satisfets, continuarem utilitzant aquesta tecnologia i els seus serveis. I pels temes que jo crec que la majoria de gent acabem consultant, temes de salut i diners. Clar, això, temes tan importants com la salut i els diners o altres temes, no ens podem refiar al peu de la lletra del que ens diu la intel·ligència artificial. Sempre hem de consultar a un professional, ja sigui metge, assessor financer, qualsevol professional. Si fem cas sempre el que ens diu la intel·ligència artificial, correm uns riscos perquè potser el que ens està dient no és cert. I al final mai una màquina podrà substituir el pensament crític i l'experiència humana. Perfecte. Canviant una mica d'aquesta part més activa que jo inicio les consultes, hi ha molta gent que diu jo no utilitzo això, jo estic a la meva casa tranquil·let. És cert això? Avui en dia
malauradament no podem estar molt tranquils perquè segur que tothom té un telèfon mòbil a les seves mans o un ordinador amb connexió a internet per consultar qualsevol tipus d'informació. Per tant, estem expostos a certs riscos de seguretat que hem d'intentar evitar i hem de ser conscients. No utilitzar la IA no vol dir que ja estem salvats. Els cibercriminals poden utilitzar la IA per atacar-nos. Imagina't que un dia et truca un número i tu sents en aquella trucada la veu del teu fill, que t'està demanant ajuda. Però realment potser aquella veu no és el teu fill, sinó que és una veu generada artificialment per la IA. Per tant, estàs sent atacat amb aquesta tecnologia. Encara que no l'estiguis utilitzant, també pots ser víctima. I alguna solució davant d'això? Com actua? Com ha d'actuar el ciutadà? Hi ha diverses tècniques per poder fer front a aquests riscos de seguretat. El primer seria sempre intentar contrastar aquesta informació, aquesta trucada, per altres canals. Què vull dir amb això? Si tu reps una trucada d'un número amb la veu del teu fill, tu penja el telèfon i després truca al teu fill amb el número real i contrasta aquesta informació amb ell. Pregunta-li si realment ha sigut ell qui t'ha trucat, si està bé, si realment ha tingut un accident o li passa alguna cosa o és tot mentida. Això seria una tècnica que podem utilitzar. La segona seria a l'àmbit familiar o empresarial, per exemple, acordar una paraula clau o una frase. És una tècnica molt bàsica però a vegada molt efectiva, perquè si només el teu àmbit familiar sap aquella paraula clau, després quan tu dubtis d'una trucada, si creus que és una estafa, sempre pots preguntar quina és aquella paraula clau que hem acordat? No? Per exemple, la paraula clau podria ser el nom del teu gos. Quin és el nom del nostre gos? Si qui t'està trucant penja directament, això ja és senyal de que no és qui dia ser. En canvi, si diu correctament aquesta paraula, després ja podem verificar que sí. Molt útil quan no pots localitzar aquesta persona. Però passant a un altre tipus de suggestions, manipulacions, és cert que ens estan manipulant de tant en tant? És cert això que es sent de les campanyes contra democràcies o de diferents, no partits polítics, però interessos per manipular els estats? Es dona? Avui en dia, i això en un futur cada cop ho veurem més, és la desinformació. Amb la intel·ligència artificial cada cop és més fàcil generar imatges, àudios, vídeos que no siguin reals, que s'hagin generat artificialment. I cada cop és més complicat saber si allò és real o no. Per tant, amb això i amb les xarxes socials, cada cop és més fàcil fer arribar informació falsa a tota la ciutadania. Sempre hem d'anar molt en compte amb això perquè potser un vídeo d'un partit polític o d'algun succés que ha passat arreu del món pot ser fals, pot ser generat per intel·ligència artificial. I això hem de ser conscients de què pot passar i intentar sempre contrastar la informació amb altres fonts fiables externes que no sigui una intel·ligència artificial. Almenys jo sempre dic amb 2 o 3 fonts fiables externes. Deepfakes, que és una mica tot el que estàvem parlant. Exacte. Què és? Deepfake, primer, que a mi els anglicismes em costen. Sí, el deepfake és el que hem estat comentant. És una imatge, un vídeo, un àudio, qualsevol cosa generada amb intel·ligència artificial, que realment intenta assemblar-se molt a la realitat. Això seria la definició així de deepfake. Sovint també a les escoles, no? Que es comencen a utilitzar què hem de parlar amb els nens, en aquest cas, quins consells hem de donar als pares que no saben ni que això existeix, s'ho troben, com actuar. Clar, un dels grans problemes, sempre parlant de la IA aplicada a la ciberseguretat, és que aquesta tecnologia està a l'abast de tothom. Amb un compte gratuït tu pots generar una imatge falsa, un vídeo fals, pots fer consultes a la IA i, per tant, és molt fàcil generar aquesta desinformació o crear aquestes imatges falses que potser creen una imatge falsa del teu company de feina o d'un alumne o del teu fill. Per tant, com hem d'actuar? Si veiem que això s'està produint,
hem de tallar el problema des de l'arrel. Amb el tema de desinformació, si ens envien una informació falsa, no l'hem de compartir. Si veiem que és falsa, no hem de continuar amb aquesta bola de desinformació. En canvi, si veiem que això està passant a l'àmbit escolar o àmbit professional, sempre hem de consultar i denunciar-ho a les empreses competents, als organismes, autoritats... Exacte, als organismes i autoritats competents com INCIBE o els Mossos d'Esquadra. Sí, trucar al 012 sempre ens ajudaran a dir-nos exactament on ens hem d'adreçar dins d'aquest món, i més si és un acte que et podria dir joc però delictiu, una mica la línia aquesta que pot fer molt mala. Qualsevol dubte sempre l'hem de consultar i sempre hem de buscar ajuda en aquest cas. Algun últim consell en aquest món que no puc despenjar el telèfon perquè m'enganyen, no puc mirar el món. No, a veure, sempre, jo crec el consell que dono és que hem de ser sempre molt crítics amb aquestes noves tecnologies, perquè han vingut per ajudar-nos, però no tot és perfecte i sempre hi ha persones que volen fer el mal. I per tant hem de ser conscients d'això. No ens hem de creure tot el que ens diuen, sinó que hem de contrastar la informació i anar amb molt de compte amb tot això que sabem que pot ser generat artificialment, com imatges, vídeos o àudios. Almenys ser conscient que això existeix i que hi ha riscos. Doncs moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies a tu. Segueix amb la teva gran tasca ciberdivulga i gràcies per tot. Moltes gràcies.